farem amb una de les ambaixadores d'aquest Tot Esport 360, la Laia Vidosa, jugadora del júnior. Bona tarda, Laia. Primer de tot, és pregunta obligada. No sé si era la primera vegada que venies al Tot Esport, sí? Sí. I a més ho fas com a ambaixadora. Què suposa per tu ser l'ambaixadora del Tot Esport? Que en aquesta edició ve renovada, que es busca un esport inclusiu 360 i a més, doncs, això, conèixer els seus referents perquè la gent es pugui apropar a l'esport i que cada vegada hi hagi més esports, que ara diem minoritaris, que vagin creixent mica a mica. Què suposa per tu ser l'ambaixadora? Doncs per mi és un luxe, la veritat, poder estar aquí i compartir el meu esport i altres esports amb els més petits, amb els que comencen, amb les famílies, és molt gratificant i no sé, m'agrada molt estar a prop de la gent, poder ser propera als nens i també transmetre el que a mi m'agrada, que és l'esport. T'hagués agradat tenir un espai com aquest quan eres petita on tens l'oportunitat d'anar provant diferents esports i de conèixer els protagonistes, com dèiem? M'hagués encantat, la veritat, poder estar aquí, conèixer els diferents esports, no només els esports que potser t'ensenyen a l'escola, sinó tots els esports que hi ha, és un luxe, la veritat. Doncs anem a conèixer una mica més a Laia Vidosa. Com vas començar a jugar a hoquei? Com van ser els teus inicis? Doncs mira, jo vaig començar a jugar a hoquei als 4 anys. La meva mare volia que féssim un esport d'equip i donava la casualitat que vivia a Sant Cugat i ens vam apuntar al júnior i el meu germà es va apuntar a futbol i jo em vaig apuntar a hoquei. I des de llavors estic enganxadíssima i m'encanta. Què és el que més t'agrada del hoquei? Crec que hi ha 2 coses que són les que més m'agraden. Una són els valors que t'ensenya. Al final és un esport d'equip on aprens i et formes també i vas creixent com a persona. I l'altra et diria la gent amb qui comparteixes, perquè al final també es crea una família molt gratificant. Ara deies que la teva mare havia insistit en que fos un esport d'equip, que evidentment no té res a veure amb un esport individual, perquè són valors diferents aquests de compartir. Com es viu dins d'un equip? Perquè es creen vincles importants amb totes les jugadores i això també ajuda a créixer. Sí, al final dins d'un equip és això, vull dir, no estàs tu sol, sinó que és un equip, has de compartir, has de respectar, has de créixer i has de saber, al final també saber treure el millor de tu dins d'un entorn on no només tot depèn d'un mateix, sinó que és un col·lectiu. És un col·lectiu, però individualment és important ser bona jugadora de hoquei per aportar el teu granet d'ajuda a la resta de l'equip. Què s'ha de tenir per ser bona jugadora de hoquei? Per mi el més important és la mentalitat. Al final, tenir un objectiu gran i treballar per aquell objectiu és molt important, però també per mi és important superar les adversitats que és estar en un esport d'equip i al final competir al nivell. Ara dèiem que jugues al júnior i el 2023 veu fer història perquè veu aconseguir la primera lliga femenina del club. Què va suposar això a nivell de la entitat? Perquè havíeu estat durant molts anys lluitant per aquest títol, no ho vau tenir fàcil perquè teníeu a davant el Club de Campo, que us havia anat evitant aquest títol. Què va suposar aconseguir aquesta primera lliga i fer història? Doncs va ser increïble, la veritat. Al final és el que dius, portàvem molt temps lluitant darrere d'un club molt potent i al final portàvem també molt temps treballant, perquè al final perdre no vol dir que no treballis, i quan ho has aconseguit va ser molt gratificant, va ser part de molta gent que portava darrere, no només les que vam guanyar, sinó molta gent del club que estava allà o que havia jugat al nostre equip, i realment va ser una victòria molt important a nivell de tot el club. I a més és allò que diem, si vas seguint lluitant, la constància, la perseverança, doncs acaben arribant els resultats. Havíeu estat en 7 finals, les havíeu perdudes, dels últims 6 anys en 4, i finalment arriba aquest títol i és un exemple d'això, d'anar lluitant, i al final acaben arribant aquests resultats. Sí, i al final potser tu quan lluites i perds no veus més enllà, veus en el moment que perds i no te n'adones que si segueixes realment les coses acaben arribant. Dèiem, el Club de Campo és, podríem dir, el gran dominador de la Lliga Femenina, de la Divisió d'Honor Femení de Hoquei Herba. Ha guanyat 22 títols, però de les 2 últimes edicions, la passada la va guanyar el Polo i l'anterior vosaltres, el Júnior. Estem igualant les coses amb aquest Club de Campo als equips catalans? Estem igualant i al final estem allà. Catalunya té molt bona plantilla, té molt bona cantera, hi ha molta gent que juga a hoquei
i els clubs treballen molt bé, jo crec, i poder igualar doncs, això, el club de campo, que al final sempre ha sigut un rival molt important, s'estan fent bé les coses. Estàvem veient que en els últims anys, per exemple, la selecció espanyola, la majoria de jugadores són de Madrid, del Club de Campo, i això que en els anys enrere, per exemple, a Barcelona 92, doncs la majoria de la plantilla de la selecció espanyola era de jugadores catalanes. Aconseguirem tornar a revertir aquesta situació i que la majoria de la selecció espanyola estigui nodrida de jugadores de Catalunya? Jo crec que sí, al final, potser també aquests anys, al final el Club de Campo era una potència molt important i és normal doncs, que a la selecció també hi haguessin jugadores tan bones, però també doncs, ara es veu que s'està equivalent tot i al final doncs, Catalunya també és important, Catalunya està fent les coses bé i tant de bo doncs, es pugui igualar i al final que la selecció estiguin les millors. Veurem si s'acaba aconseguint aquesta recuperació de jugadores catalanes. Per què creus que a Catalunya, per exemple, hi ha ciutats com Sant Cugat, que té hoquei herba, i sobretot Terrassa, la zona de Matadepera i de Terrassa, però per la resta de Catalunya no hi ha molta afició de hoquei herba. Per què creus que no s'ha acabat d'expandir, que això també ajudaria a nodrir i a fer créixer i eixamplar la base? Bueno, jo crec que principalment l'hoquei tampoc és un esport que encenguis la televisió i el vegis de primeres, i al final això també fa doncs, que un futbol, per exemple, sigui potser més atractiu. A les escoles principalment doncs, es planta des de l'inici a futbol, l'hoquei no el veus gaire, i jo crec que també és un tema de que potser s'hauria de fer més això, potser més habilitat a l'esport, més fer com un tot esport 360, que puguis venir i conèixer doncs, diferents esports que no són menys importants que, per exemple, un futbol, que està molt, molt extès, però crec que donar visibilitat és important. Ja tenim una part de la temporada que ja ha passat i us heu acabat classificant per la Copa de la Reina. Quin és el balanç que faríem d'aquesta primera fase de la temporada? Jo faria un balanç molt positiu. La veritat, al júnior aquest any hem canviat molt l'equip, l'hem renovat amb gent molt jove, gent de la cantera, i al final doncs, hem tingut uns mesos on ens hem pogut adaptar, ens hem pogut cohesionar i estem preparades per lluitar pel que vingui. Expliquem una miqueta a la gent que no sàpiga del món del hoquei herba, que arriba un moment a la temporada que s'atura la competició i es passa al hoquei sala. Són dels pocs esports en què això passa. Expliquem una miqueta què passa i quines són les competicions. Bueno, és veritat que quan arriba la final de la primera volta de la Lliga doncs, hi ha un període de no competició i l'hoquei sala és un esport doncs, que pots agafar aquest rol de competició, seguir competint i no deixar d'entrenar de cop i doncs, poder agafar doncs, nivell, un altre tipus de nivell, perquè al final l'hoquei sala és molt exigent, però també és molt diferent a nivell físic de l'hoquei herba, i tenir doncs, aquest període d'aquests mesos d'entre gener i febrer de poder jugar a l'hoquei sala, doncs la veritat és que és una gran sort. Quin ha de ser l'objectiu del júnior aquesta temporada? Ara dèiem que ja esteu classificades per la Copa de la Reina, que fa 2 anys veu guanyar la Lliga. Quin ha de ser l'objectiu aquest curs? Competir al màxim i guanyar. Doncs veurem si ho aconsegueix el júnior. Tindrà feina perquè són molts els rivals que hi ha, però l'important és això que diem, no? Que hi van havent equips que van plantant cara al Club de Campo i cada vegada és més important que hi hagi aquests equips perquè la cosa es va igualant i acaben sortint nous campions, com vèiem en els últims anys. No es pot viure del hoquei herba. La majoria de jugadors no viviu d'això. Hi ha països com sí que pot ser Holanda, als Països Baixos, que sí que s'hi pot viure, però en el vostre cas és molt difícil. Tu, evidentment, ets un exemple que has compaginat l'esport amb els estudis, i en aquest cas estudis de salut. Com has aconseguit això? Perquè són estudis també complicats, no són carreres fàcils, i en canvi ho has compaginat tot. Bueno, jo crec que la base és que les dues coses m'agraden molt, i he tingut la sort de poder-ho compaginar perquè al final treballar cada dia, ser constant i portar una mica tot el dia m'ha fet poder-ho treure, i per mi el més important és això, que les dues coses m'agraden molt i que pagaria tot el preu per aconseguir-les. Parlem també una miqueta del tema de l'alimentació. El tema de l'alimentació, que també l'estem vivint aquí al Tot Esport 360 i anem veient com és d'important tenir una dieta saludable. En el vostre cas, que sou jugadores d'elit, des del club s'us donen algunes recomanacions de dieta, s'us ajuda, s'us donen alguns consells per seguir una dieta que sigui correcta perquè us pugui ajudar. Sí, al final, sobretot, jo crec que és important tenir una bona formació i coneixement de què puc menjar, què puc compaginar, per exemple, un dia prepartit o el que sigui, i el més important per mi és que et formin una mica, que t'ensenyin una mica el què i el què no.
perquè al final l'esport és una base molt important, però per mi l'alimentació va molt lligat de la mà. Estem parlant a nivell de club, del júnior, dels objectius que tens aquesta temporada. No és fàcil, com dèiem, entrar a la selecció espanyola, però suposo que a tota jugadora que té un esport que és olímpic, el gran somni és poder arribar als Jocs Olímpics. No és gens fàcil, perquè a més costa molt acabar-hi accedint, classificant-se, com ja vam veure a París, que no va ser fàcil, no s'hi va poder arribar. És el gran objectiu poder arribar, és el somni de tota jugadora? És el somni, la veritat. Entrar a la selecció ja és un somni, però el gran somni és poder disputar uns Jocs Olímpics i poder veure el teu esport a lo més gran. I evidentment, els Jocs Olímpics és el moment en què més pots veure aquest tipus d'esports. Abans parlàvem de gimnàstica, que són aquests moments als Jocs Olímpics en què tothom acaba coneixent. Parlava abans del tema de Barcelona 92, on el hoquei va tenir un paper importantíssim. Evidentment és difícil tornar-ho a aconseguir, però va ser un moment molt important pel hoquei. Creus que va marcar també un abans i un després, que hi va haver molta gent que es va aficionar al hoquei gràcies a Barcelona 92? Sí, està clar, ho hem dit abans, que l'hoquei tampoc és un esport super mega conegut, però el fet de que guanyessin un or olímpic l'equip femení doncs va ser un gran canvi, va ser un gran impàs de que realment l'hoquei és important i és un esport on doncs, sobretot, no sé, es pot jugar en àmbit masculí i les noies també poden competir. I ara parlem de referents, perquè aquí el tot esport és molt important, perquè el que es vol és crear referents de tots els esports que la gent s'hi pugui enganxar, i a partir d'un referent és com sempre s'acaba un anant a veure aquell esport, seguint-lo i fins i tot practicant-lo. No sé si tu tenies algun referent de petita, algun referent del hoquei, perquè ara ho ets tu i pots ser referent de molts nens. Tu quan eres petita en tenies algun? Jo tenia un referent que he pogut, la Gigi Oliva, que és una gran referent a nivell de l'hoquei herba, i també he tingut la gran sort de poder jugar amb ella i de compartir vestidor, i al final tenir un referent és important no només perquè et guia, sinó perquè també et forma i et crea, t'ensenya uns valors que són importants de tenir i són molt gratificants, perquè al final és una escala, no? La Gigi me'ls va ensenyar a mi i segurament jo podré ensenyar els que venen per darrere meu i és molt gratificant. Doncs segur que sí, Laia, segur que tots aquests nens avui que han pogut compartir una estoneta amb tu t'ho agrairan, i qui sap si d'aquí acaba sortint algun jugador de hoquei herba. Moltíssimes gràcies per ser aquí, per ser ambaixadora d'aquest tot esport. Felicitats per la carrera i esperem a veure si el júnior aquesta temporada pot tornar a sumar algun títol històric. Que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies. Doncs la Laia Vidosa, jugadora del júnior i ambaixadora d'aquest tot esport. Ara signarà autògrafs aquí a la zona central.